Per posar-nos en context una mica, doncs estem això, les jornades de formació del GDL, Defensa del Ter, que hem ofert als socis i també ho hem obert doncs, a simpatitzants, gent que treballa amb nosaltres, que són unes jornades que hem intentat focalitzar una mica en l'essència del grup. La primera parlàvem una mica sobre l'aigua, sobre la importància de l'aigua, seria el Ter. La segona vam parlar sobre la defensa, la importància de la vida, amb Josep Maria Mallarac. I ara aquesta tercera també ens sembla molt important, perquè encara que sembla que no es parli tant de medi ambient, es parla com d'una cosa molt important, que és el grup, no? La importància de fer grup. I bueno, això ens lligarà a les 3 xerrades. Llavors, els que ja heu anat venint, sabeu que quan acabi la ponent de parlar farem una mica de grupets per fer una mica de procés participatiu, una posada en comú i ho deixem aquí. La Mare que us presentarà el ponent d'avui. Doncs, com deia Antonio Gramsci, filòsof, teòric marxista, polític, sociòleg, les idees i la lluita no viuen sense organització. Doncs aquest any el grup de Defensa del Ter fem ja 34 anys i quantitat de reunions, trobades, reivindicacions, pancartes, assemblees. Hem passat moltíssima gent que hem disfrutat molt, segur que molta gent té molt bons records, i evidentment hi ha hagut moments més reeixits i moments que hem tingut més dificultats per el que ens plantejàvem aconseguir, i ara mateix ens trobem que estem en moments de profunds canvis socials i hi ha noves formes de comunicar-nos i d'organitzar-nos, i això ens ha fet replantejar com podem mantenir la flama del nostre grup viva, no? Ja que veiem una miqueta com si els grups poguessin estar en una mena de crisi, com si la pandèmia ens hagués tirat més cap a l'individualisme, com una mena de menys compromís. També ens plantegem com podríem tornar a enganxar el jovent, o com enganxar el jovent cap a estar més mobilitzats, i sobretot com cuidar-nos com a organització. I també ens plantejàvem com imaginar que seran els nous grups ecologistes del segle XXI. Sembla una miqueta com que ara estem en un pas del no voler saber més enllà d'activar-nos per canviar les coses que no ens agraden, i tot això ens fa plantejar a veure com li podem donar un impuls cap a una altra direcció. Per això hem convidat a l'Ester Busquets, que ens ajudarà a repensar tota aquesta màgia del grup que fa possible que aconseguim moltes coses més enllà dels individus que són incapaços d'assolir com a individus. Doncs l'Ester Busquets, que ha nascut a Roda de Ter, és doctora en filosofia i diplomada en infermeria. Exerceix de professora de bioètica a la Facultat de Ciències de la Salut i el Benestar de la UBIC i Universitat Central de Catalunya. També és membre de diferents comitès d'ètica hospitalària, d'atenció primària i de serveis socials. És autora de diferents publicacions i té també una obra molt important destacada que es diu Ética del cuidado en ciencias de la salud, de l'editorial Herder. Moltes gràcies, doncs, i us deixo amb l'Ester. Em sentiu? Sí? Més o menys? Bé, doncs moltes gràcies per la presentació, moltes gràcies per la invitació. I el tema que em proposava és difícil, perquè faré una mica d'anàlisi de la importància de la comunitat, del grup, per construir alternatives. I ho plantejaré a partir dels conceptes del títol, és a dir, parlaré de la comunitat, parlaré d'aquest construir, que és el compromís, i parlaré de les alternatives. I llavors veurem al final que tampoc el fet aquest, que és una mica l'objectiu de com enfortim els grups, de com fem xarxa social en un moment que no és l'època daurada dels grups, a nivell social, no és una tasca fàcil, i llavors presentaré algunes dades d'alguns estudis que s'han fet, sobretot en relació als joves i el catastrofisme i el que no s'apunten als grups perquè ja creuen que tot està perdut, és a dir, parlarem també d'aquests elements. Per tant, començo els 3 conceptes vinculats a això, el títol, la importància de fer comunitat per construir alternatives, la comunitat, el compromís i les alternatives. I començo per la comunitat, llavors entraré on parlo de comunitat, perquè hi ha molts elements semblants en el que és el grup. I llavors Aristòtil, aquest filòsof grec de fa més de 2.500 anys, ens diria
que no fem comunitat, sinó que som comunitat. Això també serviria per als grups, no fer, sinó que, és a dir, és l'essència, no?, de l'ésser humà, no? I per tant, ell diu, no?, per ell la ciutat, és a dir, la ciutat, el poble, allà on visquem, i parla de ciutat com a lloc, no?, on es viu, diu que és alguna cosa natural a l'ésser humà, i que l'ésser humà per naturalesa és una espècie d'animal social. Això tan conegut d'Aristòtil, que ell parla del zoon politikó, no?, de l'ésser polític, d'aquest ésser social que no pot viure al marge d'una comunitat, d'una societat, no? I la raó per la qual l'ésser humà és social, ell diu, és evident, no? I diu, la naturalesa no fa res en va. I llavors això és un element interessant de dir que la naturalesa ens ajuda a ser éssers socials, perquè fixeu-vos que canvien, és a dir, canvien moltes coses en el món, però l'essència humana no canvia, i això és molt interessant. Llavors, com veurem, noves formes de relacionar-nos, noves formes d'organitzar-nos socialment. És important tornar a les fonts a dir, hi ha alguna cosa natural, que és a dir, no hi ha per viure, no? L'ésser humà ha de, és a dir, ell diu conviure, i hi ha com 3 estadis, un es pot malviure amb els altres, es pot viure amb els altres, són estadis, o es pot conviure amb els altres, no? I per tant, ell pensa que la millor forma de relació humana no és viure, sinó conviure amb, aquest viure amb els altres, aquest ser amb els altres, i que només és gràcies als altres que nosaltres ens podem autorealitzar. Llavors, veurem aquí les mancances i el problema que genera l'individualisme. Llavors hi tornarem en aquest aspecte. Per tant, Aristòtil ho diu, no? És a dir, si un es vol autorealitzar, necessita els altres, és a dir, només, fora de la polis, fora d'aquest entorn social, diu Aristòtil, només hi poden viure els animals, que són més autosuficients, o bé els déus, no? Que no necessiten, estem en un context grec, etc. Per tant, fixeu-vos que aquesta autorealització personal i per tant la felicitat, que Aristòtil no l'entén és a dir, ser feliç no vol dir passar-t'ho molt bé, sinó que és un grec, i per tant l'autorealització en el fons és l'element de trobar sentit a la pròpia existència. I veurem que el problema del compromís amb els grups i el problema de compromís social va molt lligat amb això que deia Aristòtil, que és la manca d'aquest sentit existencial. Això, per exemple, quan ara amb la Covid, que dèiem, a vegades es deia, ara els joves fan, en lloc de venir al grup de defensa del Ter, fan el botellot, i allà sí que hi ha gent, no? I, per tant, i llavors això genera problemes, ens fixem en els problemes d'incivisme que pot generar de soroll, de problemes de salut pública, etc. Però en el fons, aquests comportaments socials del jove, etc., aquest augment també de substàncies, d'addiccions, etc., del tema de la salut mental, això és la punta de l'iceberg, no? I si escoltéssim Aristòtil ens diria a sota hi ha un problema de sentir de què és el que aguanta la vida personal i la vida comunitària, no? Llavors, clar, si ens fixem només en la punta però no anem a l'arrel, no podem resoldre el problema de fons que hi ha. I ho veurem quan parlem després del problema del sentit i sobretot dels joves. És esfereïdor les dades que estan apareixent, que llavors les explicaré i que llavors ens ajudaran a entendre coses de la nostra societat. Per tant, si ens desliguem de la comunitat, si ens desliguem dels grups, d'aquesta necessitat social que tenim per autorealitzar-nos, i quan ens autorealitzem, diu Aristòtil, trobem la felicitat. La felicitat és allò impossible de trobar al marge d'alguna entitat de relació amb els altres. I llavors, per tant, veurem com els grups llavors generen aquesta identitat, generen sentit, generen sentit de pertinença, generen sentit en el fons, perquè estàs
intentant fer alguna cosa perquè creus que el món es pot transformar, no? Llavors, aquest element, fixeu-vos que quan parlo d'Aristòtil i de dir, ostres, i què tenia a veure la polis o la ciutat, no? O l'organització social grega de fa 2.500 anys amb les ciutats o amb els pobles actuals, no? I Aristòtil és un antecedent molt clar, ell desenvolupa el que se'n diu l'ètica de les virtuts, però és un antecedent molt clar del que avui anomenem aquesta ciutat de la cura, és a dir, que hi hem de deixar, per exemple, la ciutat de la cura és que hem de posar, o la política de la interdependència, fixeu-vos, que torna a ser un discurs, i explicaré per què, perquè tornem a necessitar un discurs que ens vinculi, és a dir, que hem oblidat, no? És a dir, que ens hem fet éssers autosuficients, i això la Covid ens va ajudar molt a dir no som autosuficients, depenem dels altres, hem arribat a ser el que som perquè d'altres han cuidat de nosaltres, perquè nosaltres hem cuidat d'altres persones, i per tant aquesta idea grega, no? de la importància de la comunitat i de les relacions socials torna a aflorar amb molta força amb la idea de la cura. Fins i tot diu que hauríem de deixar el concepte és romà, de les ciutats, de la ciutat, de ser ciutadania, que és un concepte de dret, per passar a ser una cuidadania. Ciutadans que en la seva organització social posen en el centre la cura de l'altre, no? I fixeu-vos que tenim un model de cura social molt desorganitzat, no? És a dir, per exemple, persones grans en situació de dependència que hem de contractar una persona a vegades d'un altre continent perquè cuidi els nostres pares o mares perquè nosaltres treballem, però aquesta persona que cuida ha hagut de deixar de cuidar la seva família en un altre, i per tant fixeu-vos que els pares no es poden, els horaris, és a dir, no és una societat que s'hagi pensat per generar aquests vincles, no? El més essencial, diu la política de la interdependència, és aquesta és situar en el centre de l'organització no només individual sinó política el que és la cura, posar en el centre el que és la cura, i això vol dir des de pensar els horaris laborals, des de pensar l'arquitectura d'una ciutat. Per tant, en una ciutat, no? És a dir, si tu poses més bancs, doncs la gent gran pot sortir més perquè pot seure. Si no hi ha bancs, la gent no pot sortir al carrer. Per tant, és a dir, com pensem aquesta arquitectura cuidadora, com pensem unes jornades laborals que ens permetin cuidar els del nostre entorn, és a dir, com pensem, és a dir, aquesta manera de viure. I llavors fixeu-vos que l'ètica de la cura ens diu també que cal tenir cura del medi ambient. És a dir, cuidar tot allò que és viu. Per tant, no només els éssers humans, sinó el món animal és un món d'ésser viu que cal cuidar-lo, que cal cuidar el medi ambient com a ésser viu que és, i per tant, doncs tant en el discurs d'Aristòtil de fa 2.500 anys com que reneix amb aquest altre discurs de la cura, hi ha un model antropològic al darrere que ens està dient que la xarxa entre éssers humans, la xarxa entre nosaltres, és alguna cosa molt important, i aquest model, l'aristotèlic i el de la cura, rebutgen en certa manera aquesta consideració d'autosuficiència de l'ésser humà, de l'autosuficiència del jo, i per tant ens diuen que és molt important mantenir aquesta xarxa social. Per què, si Aristòtil, que està en el fonament de la nostra tradició cultural, deia que es havia de cuidar tant la comunitat, perquè era d'on sortia, és a dir, no hi ha felicitat sense aquest vincle social, no hi ha transformació de la ciutat, de la polis. La polis no és justa sense bones comunitats. Què passa entremig que ara el discurs d'Aristòtil reformulat, amb l'ètica de la cura, etc., l'hàgim de tornar a recuperar? Doncs en la nostra tradició a Occident
sobretot l'antropologia moderna, que és la de després de Descartes, del segle XVI, amb la il·lustració, etc., fa una cosa molt curiosa que encara l'estem vivint o l'estem patint. Aquesta antropologia moderna interpreta l'ésser humà d'una manera diferent a la interpretació que en feia Aristòtil, no? I l'interpreta com un individu solitari, tancat en si mateix, aïllat dels altres, autosuficient. No és que es negui la coexistència amb els altres, però aquesta relació amb els altres, en aquest model antropològic tan individualista, no té el valor que té en d'altres fonamentacions antropològiques. No té, alguns diuen que és interessant veure aquest model, no? Si recordeu l'home de Vitruvi de Leonardo da Vinci, que el tenim allà, és a dir, encerclat, fixeu-vos, l'home aïllat, encerclat, no? És aquest model, és l'home modern, aquest de dir algú que es fa a ell mateix, que és autosuficient, que no té necessitat dels altres, i per tant aquesta antropologia, aquest model d'entendre la relació entre uns i altres de l'època moderna ha marcat molt fortament aquesta tendència individualista que tenim actualment, no? I llavors aquest model que comença a sorgir a partir del segle XVI i que tenim avui actualment, doncs és un model que diuen que és responsable de la infinita misèria del món obrer del segle XIX, de les desigualtats entre els països en vies de desenvolupament i els més desenvolupats, abans d'allò que en dèiem tercer món. Per tant, és a dir, que hi hagin aquestes desigualtats no és estrany en la manera de viure individualista. Per què? Perquè es trenca el lligam de responsabilitat sobre els altres. En el model individualista el que prima és el propi interès, no el dels altres. És a dir, si jo visc bé en el meu món, perquè m'he de preocupar de què passa a l'Àfrica o de què passa en d'altres països que no tenen els mínims per poder viure. Llavors, aquest model antropològic individualista, un pot guanyar a costa dels altres. I això està justificat. No hi ha... És a dir, un pot, per aconseguir els seus objectius, és allò de el fi justifica els mitjans. En l'antropologia aristotèlica, el fi no justifica els mitjans. En el model individualista, per aconseguir els meus interessos i els meus objectius, puc desatendre els altres. Llavors, d'aquí la importància de tornar a recuperar, s'entén, de tornar a recuperar aquest model que ja teníem prèviament abans que arribés al món modern. I aquest model individualista ha portat actualment el que se'n diu aquests models de socialització basats en aquesta teoria que en diem l'egoisme racional. I llavors acabem naturalitzant, fixeu-vos que tenim i en una societat conviuen els dos models, és a dir, no tot és egoisme racional, individualisme, sinó que hi ha també exemples de la tradició aristotèlica d'aquest model basat en de responsabilitat amb els altres, de comunió amb els altres, etc. Llavors, aquests models d'egoisme racional, fixeu-vos que estan com naturalitzats, és a dir, el llenguatge no és aliè a expressions a dir, tu no t'emboliquis, tu vés a la teva, aquest no és el teu problema, és el seu. Llavors naturalitzem aquest vincle, és a dir, trenquem el vincle amb els altres, algú, i això està totalment acceptat en el llenguatge social. Llavors, fixeu-vos que aquest egoisme racional es basa en l'idea que l'individu té dret a viure per si mateix i no està disposat a sacrificar-se per res ni per ningú que afecti el seu benestar. Llavors, veureu com això farem l'aplicació després. Llavors, per tant, com que no hi ha aquests, és a dir, tot se centra en un mateix, llavors veurem com ho lliguem amb la manca de compromís. Però, per altra banda, l'egoisme racional, tu no estàs disposat a fer res per als altres i per millorar la vida, pel medi ambient, etc.
però tampoc esperes que els altres facin res per tu, és a dir, no hi ha retorn, és a dir, té un preu això. No s'espera que els altres, per tant, l'ajuda, la generositat, la manera com es distribueix el temps, és alguna cosa que només es destina a les persones pròximes o les persones a qui et ve de gust. Però la resta desapareix, desapareix de l'univers d'aquesta de relació. Llavors, en aquest sentit, com el que fa l'egoisme racional és que prioritzem el propi interès i som indiferents als interessos dels altres, als interessos del planeta, etc. Què els hi passa? Ara faig un apartat aplicat als grups. Les comunitats també són grups, per tant, hem vist els dos models i ara anem a fer una mica d'anàlisi, que això és discutible perquè què és la realitat? És sempre una interpretació subjectiva, no sabem on situar-la. Els models, les comunitats, també els grups, són un conjunt de persones que interactuen entre si i comparteixen un mateix objectiu. A vegades fins i tot les mateixes normes. I llavors els grups normalment, i ara per analitzar una mica les diferències de temps anteriors, es diuen que els grups comparteixen, això es deia abans, ara veurem com tot això ha canviat. Un grup comparteix ubicació geogràfica, això fa uns anys era veritat, idioma, costums, valors, creença, una visió del món, edats, interessos, com pot ser l'esport, l'ecologia, etc. I per tant, el grup crea una identitat comuna en el seu desenvolupament. Quina és la qüestió en joc en el que és el grup? Fixeu-vos que les comunitats, els grups sempre, dèiem, s'estableixen en un àmbit geogràfic. Clar, en el moment que hi ha comunitats virtuals, la geografia, tu pots estar connectat amb algú que comparteix un interès amb tu a l'altra punta del món, que no necessàriament t'hauràs de trobar mai. Per tant, fixeu-vos que això altera, és a dir, pensar que això del grup de defensa del Ter ha de ser algú de Manlleu, de la comarca d'Osona, etc., doncs potser pot venir algú dels Estats Units que li interessi defensar la vida del Ter, I, per tant, hi ha un canvi molt important en el que és l'emplaçament del grup, És a dir, veníem d'un model on tot estava molt delimitat, a uns canvis i que la gent ja no només escull allò que és pròxim, sinó que pot escollir, sense desplaçar-se, molts altres moviments que pots compartir amb d'altres grups a molta distància, sense sortir de casa, menys compromís, aquest interès per alguna cosa. L'idioma, ja no entrem, són societats multilingües, etc. Els grups, les comunitats, acostumen a compartir una visió del món. I llavors, per tant, fixeu-vos que darrere del grup de defensa del Ter, d'un grup ecologista, darrere de qualsevol, un grup que defensa la llengua, etc., hi ha una manera d'entendre el món. I per tant, aquesta manera d'entendre el món fa unes dècades, no molt, i ja havia anat canviant, era una visió del món bastant compartida. Les generacions de més, i això s'ha anat perdent, compartíem una manera d'entendre el món. Fixeu-vos que en les properes, i això va molt ràpid, hi haurà una quantitat de visions d'entendre el món no compartides que farà molt difícil poder fer agrupacions. Per què? Perquè, fixeu-vos, des de visions del món sòlides, ben construïdes, però des de visions molt ben construïdes fins a visions que poden arribar a negar el canvi climàtic. És a dir, cada vegada hi haurà més maneres de veure el món i menys consensos a l'hora de saber què és el que... Per tant, uns neguen això, poden negar el canvi climàtic, uns altres diran que fixeu-vos, uns ja diuen els terraplanistes que la Terra és plana,
d'altres diuen que la Covid no existeix, altres ja passem que la diabetis no existeix. Clar, llavors, això són maneres, és a dir, quan tu et situes davant d'una realitat d'aquest tipus i per tant tu negues el canvi climàtic, això porta una manera de viure. Quan tu negues, és a dir, el negacionisme, etc., és a dir, la teva cosmovisió condiciona la forma d'organització social. Llavors, clar, quan hi ha tantes cosmovisions diferents, algunes amb molt poca solidesa, però que també són, i que cada vegada aquestes cosmovisions bandarres i abundaran més, i que no tenen, és a dir, perquè també hi ha en crisi el paradigma científic, doncs serà més difícil agrupar aquesta comunitat, perquè llavors són una comunitat d'individus, però no és una comunitat pròpiament de persones que comparteixen un objectiu comú. Aquests objectius comuns són tan diversos, tan dispersos, que no... És a dir, el futur no és un futur de consensos, sinó de dissensos. I això és alguna cosa interessant, en què cada vegada les societats són menys homogènies. Llavors, i determinats objectius, i ara perquè encara el medi ambient gaudeix de... És a dir, jo crec que és una necessitat i que s'ha pres consciència, que els moviments de defensa de la terra, de la vida de la terra, és molt important, però també hi ha els negacionistes, que diran que això no és important, i per tant també hi ha els que tenen els seus interessos particulars, econòmics, que els interessa molt poc també el medi ambient. Deia també el tema de les edats, és a dir, les comunitats normalment també els grups van lligats moltes vegades a les edats, i llavors també hi ha un element, costa, de tant en tant hi ha algun, fixeu-vos, per exemple, tot el que era i és curiós, però tot el que hi va haver, tot el procés independentista és un procés molt rar a nivell intergeneracional, perquè és molt rar trobar és a dir, identitats tan intergeneracionals, és a dir, es fracciona molt tot per als joves. Per què? Perquè el llenguatge i la cosmovisió dels joves, és a dir, tu parles amb algú que té 20 anys menys, no cal 20, amb menys també, i la seva mirada del món, ells no saben, tu no saps on pas, ells tampoc, segurament, perquè no és fàcil, però és a dir, és una mirada molt diferent, és a dir, és una forma d'entendre les relacions, d'entendre el món, d'entendre la vida, que aquests salts intergeneracionals costa trobar i cohesionar grups d'edats diferents també, en aquest sentit. I llavors, bé, és una mica la paraula, això, la comunitat, el grup, etc. És una... No ho sé, a mi em sembla és una interpretació, no voldria pas això, imposar-la com a criteri de veritat, simplement és un punt de partida de coses que a mi em sembla que van cap aquí, que el que sí és cert que hi ha aquests dos models, un model més de relació social com a objectiu de vida de l'ésser humà, i un model que et diu que la felicitat és vetllar sempre pel teu interès individual. Són dos models, Aquestes comunitats, és a dir, per treballar, és a dir, el grup té un objectiu comú, té un interès comú. Per aconseguir, és a dir, per treballar per aquest interès comú, és a dir, per construir-lo, cal alguna cosa molt important. I aquí ve el segon concepte, que és el compromís. I per tant, comprometre's vol dir prendre part en la realitat, és a dir, fixeu-vos, ficar-te en la realitat, és a dir, no mirar-te al món, sinó ser un actor del món, implicar-t'hi, mirar de canviar les estructures negatives d'aquest món en el qual vivim, intentar de transformar aquestes estructures que no permeten a l'ésser humà desenvolupar-se ni positivament. I l'època daurada dels moviments socials, el compromís era alguna cosa molt important, un valor molt important, i actualment el compromís en els grups és més laxes,
i llavors veurem que, és a dir, la pèrdua de compromís va lligat, ho lligarem llavors amb la cosmovisió que tens del món, perquè tu et compromets per allò que realment té un sentit, per allò que realment val la pena, etc. No? Per tant, fixeu-vos que el compromís va lligat també amb aquests dos models, que parlàvem el model d'Aristòtil, de la cura, enfront d'aquest model individualista. El compromís en el fons és comprometre't, llavors explicaré això de fer una promesa, no? De que intentaràs contribuir a una causa que supera el propi jo, que és social. Per tant, en el compromís hi ha una superació del jo, no? Per tant, la comunitat, aquest somni col·lectiu, llavors ja veurem que esclar, que aquests grans somnis ja comencen, és a dir, els grans somnis col·lectius després de la Segona Guerra Mundial, després d'Auschwitz, no hi ha hagut grans somnis col·lectius, és a dir, anem passant el dia a dia com podem, però les grans utopies, moltes moren a Auschwitz, moren durant la Segona Guerra Mundial. Després de la Segona Guerra Mundial no hem tingut, és a dir, per exemple, ni la filosofia, el pensament, no hi ha pensament optimista després de la Segona Guerra Mundial. Com n'hi pot haver, no? Després del que hem vist i després del que hem fet, no? Perquè a Auschwitz, a les càmeres de gas, cremem tots els l'ideal grec, no? De l'humà, no? Com a ésser racional, com a ésser... Cremem l'element, no? De la llibertat, no? És a dir, aquesta llibertat que ens havia de portar a ser alguna cosa, la cremem, la gasifiquem allà, i per tant costa molt trobar autors amb un cert optimisme després de la Segona Guerra Mundial. El llenguatge, els llenguatges, els relats són força realistes i desesperançadors. I llavors això veurem com aquests relats que no s'han basat en l'esperança afecten ara a les noves generacions. Llavors ho lligarem. I per tant, aquesta idea de que el conjunt de jos, que jo sóc un gra de sorra per aconseguir un projecte col·lectiu, intentar la millora del medi ambient, intentar que la vida de l'ésser humà en la Terra sigui millor, doncs és alguna cosa important. Per tant, el compromís suposa l'actitud individualista que solament es preocupa per fer realitat els propis interessos. Per tant, és interessant lligar la idea del compromís amb aquest primer model més antic. I llavors el que és interessant és com ha de ser el compromís. És a dir, perquè un es pugui comprometre hi ha d'haver, això que deia, somnis, hi ha d'haver ideals, hi ha d'haver l'esperança en poder transformar el món, en poder fer un món millor, que això és molt... I aquest món millor a vegades no passa per grans coses, sinó per intentar que la ciutat sigui menys contaminant, que el riu estigui més net. És a dir, el món es comença a transformar en l'àmbit en el qual nosaltres tenim la responsabilitat. I per tant, aquests ideals, és a dir, aquests ideals que et porten a comprometre't amb alguna cosa, s'estoven. I per tant, quan no hi ha grans ideals, és difícil comprometre's. Llavors, fixeu-vos que quan hi ha un ideal, quan algú creu realment en què hi ha aquest desig de transformació, de millorar, de fer que la vida humana, la vida animal, la vida del medi ambient sigui millor, hi ha d'haver una coherència amb l'ideal. És a dir, aquests idealistes utòpics que parlen del que és el bé però no es comprometen davant del bé, és a dir, l'ideal porta sempre a la coherència amb l'ideal que tu tens, l'has de transformar. És allò que deia Nietzsche, és a dir, els pensaments han de caminar. Per tant, és a dir, si tu tens un ideal has de ser coherent en la realització d'aquest i comprometre amb allò que tu creus. També és important en el compromís veure, posar-hi en un moment social en el qual tot es mou a través de l'emoció.
i fixeu-vos aquí a la publicitat, que és el gran exemple, és a dir, tot és emocional i per tant totes les decisions han de ser a partir de la... És a dir, el compromís amb un ideal ha de ser crític, és a dir, ha de ser pensat, no? És a dir, no ens podem comprometre amb qualsevol cosa, és a dir, perquè el compromís ha de tenir un sentit, i llavors allò, és a dir, pots dedicar a coses doncs, que això també passa amb la solidaritat, no? És a dir, que la solidaritat sempre apel·la a dir, veus algú que passarà i l'has d'ajudar, o aquests dies, fixeu-vos, les imatges hi ha un tema, que les imatges del terratrèmol de Síria, de Turquia, és a dir, els testimonis que surten és alguna cosa que apel·la totalment que va buscar l'aspecte més emotiu de les vides de les persones. I llavors això, és a dir, és una societat que es mou per les emocions, i el compromís amb els ideals ha de ser pensat, és a dir, precisament també per identificar en els grups incoherències que hi pugui haver en el propi assoliment dels objectius, no? I això jo crec que és interessant, això, no? Poso un exemple, no podem fer una activitat, no podem fer, encara que estiguem a Osona, no? Però no podem fer una activitat, no? Per promoure hàbits saludables, per d'això, no? Per evitar el càncer, i fer una caminada i acabar-lo amb una botifarrada que és carn processada, cancerígena i a més fumada, que encara és pitjor que la carn processada. Llavors, s'entén, és a dir, hi ha molt bona voluntat, ja sé que som Osona i tot acaba, però no és inclusiu, hi ha gent que és vegana, atenta, no, contra la... És a dir, és a dir, hi ha tota una sèrie de... És a dir, hem de pensar sobre la coherència del compromís, no? I que l'objectiu i el que fem no entri en contradicció, no? I llavors, és a dir, comprometre't amb un grup ecologista, això té una... És a dir, no només ho fas perquè t'agrada molt, no? Veure els camps verds i el riu net, sinó que és un compromís que t'exigeix una coherència de dir, doncs, si puc anar a peu no agafo el cotxe, si puc anar amb bici no... Clar, és a dir, és tot un element molt important del compromís, és aquest posar-hi una mica al cap, no? I llavors, del compromís també és molt important sobretot la constància en el temps, no? És a dir, del compromís és important la constància, no? Que m'agrada molt la paraula mantenir el compromís vol dir, la paraula mantenir ve de mans, vol dir continuar tenint a les mans, no? aquest compromís, no? I per tant donar continuïtat i que per tant que no sigui alguna cosa esporàdica, no? Sinó que, és a dir, aquest compromís exigeix alguna cosa, no? És igual com la solidaritat, no és un dia sinó que és tota la vida que ha de ser solidària, no? I per tant és un altre concepte, no? D'aquest compromís. I jo no ho explico, però potser coneixeu la Begoña Román, que és una filòsofa, que va ser la meva directora de tesi, i ella diu, i a més el compromís ha de costar. Jo això no ho dic, però ell ho diu, aquest compromís té valor en tant en quant té una part, no? De dir no és tan gratuït, no és tan fàcil, i ser coherent amb els ideals i mantenir aquest compromís no és fàcil, Per tant, quan jo deia això, que el compromís ha de mirar cap al futur, que ha de ser un compromís continuat en el temps, la mateixa paraula, compromís, l'etimologia de la paraula compromís ve de promesa. Fixeu-vos, cum en llatí vol dir amb. Per tant, el compromís és una promesa amb, i és una promesa de futur. Fixeu-vos que el compromís sempre es viu en el futur, no? I per tant, Nietzsche, que té unes reflexions molt interessants sobre la promesa, diu, és una de les coses més genials de l'humà que pugui, no? És a dir, fixeu-vos que podem projectar-nos al futur, és a dir, podem entrar en el futur, no? Amb el compromís de dir, passi el que passi, això, el grup de defensa del Ter, i continuarà sent. Quan et compromets, fas aquesta promesa que en el futur, que a llarg termini, tu hi seràs.
lluitant per aquella causa, comprometent-te en aquella causa. Bé, i ara anem a l'última part, que seria això de construir alternatives. I per construir una alternativa, llavors entrarem en el concepte d'alternativa, i quan parlem de l'alternativa ve d'alter, és per tant una alternativa és escollir amb una o amb una altra cosa. Veurem que quan parlem de les alternatives, aquí hi ha com una dualitat, allò que s'utilitzava, que es deia un altre món és possible. I llavors fem com una dicotomia entre el que és i el que hauria de ser, com si hi hagués un trencament. I llavors fixeu-vos que és a dir, no hi ha un món i un altre món, és a dir, aquestes dualitats que fem, també les fem entre el cos i la psicologia, el cos i l'altre, és a dir, les dualitats no existeixen, és a dir, les alternatives sempre surten de la pròpia societat, perquè en la societat ja hi ha l'alternativa. Simplement que el que hem de fer, és a dir, és accentuar allò que ja és present, perquè és molt difícil construir alguna cosa nova. És a dir, no acostumem a construir, sinó que acostumem a agafar algun model que queda més en desús, però no construïm una cosa, sinó que la perfeccionem, l'accentuem, per això. Llavors, ara, l'altre dia, això em va agradar perquè jo devia explicar això, deia, també s'utilitza l'expressió, un altre món és possible en relació a aquesta ciutadania de la cura. Jo ho van titular cap a la societat de la cura. Per què? Perquè ja n'hi ha és a dir, ja n'hi ha de compromís, tot el que volem que hi sigui ja hi és. Llavors, no és que construïm una cosa, sinó que ja hi és. Es tracta d'estirar-ho, d'accentuar-ho, de potenciar-ho. Una altra cosa és com es fa tot això. Però fixeu-vos això, i torno a la idea, per construir una alternativa o per anar cap a un model més sostenible, cap a un estil de vida més respectuós amb el medi ambient, etc., cal aquest ideal. I ara veureu el problema que tenim amb els ideals. La idea que, fixeu-vos, que el futur serà com el present, o pitjor que el present, molt estès, sobretot en les noves generacions. Fixeu-vos, la idea que el futur no serà millor que el present que tenim i es viu negativament, i que el futur no serà millor que aquest present. I per tant, molts creuen que la història la mou la llei del mercat, per tant el capitalisme, i que no té cap sentit de comprometre's amb res, perquè igualment tampoc canviarem res. Llavors aquest no hi ha res a fer mata el desig de canvi. Això és molt perillós en el sentit que, fixeu-vos, el catastrofisme lligat al canvi climàtic contribueix a la idea que tot sembla que s'acabi, que ens estem destruint com a societat i com a espècie, i per tant davant d'això com es poden plantejar alternatives sòlides i en un context on no hi ha res a fer perquè tot està perdut. És a dir, fixeu, jo per exemple tinc un nebot que no sé què li devien explicar a l'institut sobre el canvi climàtic, però un dia arriba a casa i li diu a la seva mare: mare, jo no penso tenir fills perquè amb el futur que els espera. Llavors, fixeu-vos, com això ha decidit que amb 16 anys ha decidit que, o 15 en tenia, que no tindrà fills perquè el futur és molt agressiu. No ho fa tothom, però ara presentaré les dades. Hi ha hagut ha sortit aquests dies, hi ha hagut una enquesta que s'ha fet a nivell internacional, metodològicament sembla bastant ben feta, es va fer durant l'any 2021 i es va fer amb 10.000 adolescents i joves que tenien entre 15 i 26 anys.
en diferents països, per exemple, un país que representa Europa, països africans, hi ha una representació molt ben pensada d'aquests 10.000 joves que han participat en aquesta enquesta, i fixeu-vos quins són els resultats. Un 56%, més de la meitat, creuen que la humanitat està condemnada i que el futur és aterridor o inexistent. 56% dels joves a nivell internacional que creuen que el futur està perdut. Llavors, la creença que no s'hi pot fer res comporta una descapitalització de l'activitat comunitària i dels grups. I fixeu-vos que un dels elements que et fa creure que tot està perdut és precisament el medi ambient i els missatges que hem donat sobre el canvi climàtic, la crisi climàtica, etc. Llavors ens trobem, és a dir, que almenys cada generació, i això històricament hem intentat que cada nova generació ha intentat fer avançar el conjunt de la societat amb nous somnis, amb nous ideals, en forma d'intentar conquerir nous drets, objectius, i aquell el sí que es pot d'Obama no era només un signe estimulant, sinó que portava a un compromís de canvi, a la convicció que el futur no estava determinat i que podíem escriure alguna cosa en aquest futur, cosa que aquest 56% d'aquests joves creuen que aquest futur està condemnat i no es pot escriure. I per tant, quan els joves, que són el futur, les noves generacions, deixen de creure en aquest futur, tenim un problema, i un problema important. I llavors, és a dir, com reaccionem, com es resol això? I llavors jo veig que hi ha una... I darrerament no havia vist mai llegint la premsa, fixeu-vos, per tant, articulistes de premsa de qualsevol diari, veig que, i ho estava recollint, que tothom va parlant de que hem de construir esperances, que l'alternativa, és a dir, aquesta alternativa, perquè hi pugui haver ideal, perquè hi pugui haver somni col·lectiu, cal construir esperances, I la principal tasca és allò de, ja té aquell Charles Dickens, que té el llibre Grans Esperances, eliminar aquests missatges catastrofistes que condueixen a la inacció, a la pèrdua de compromís, i llavors, per tant, en aquest sentit, us llegiré això que us deia, que una frase com hem fet, és a dir, Aristòtil ens parlava de la importància d'aquest viure en comunitat, de la importància del grup, de la importància dels altres, recuperada per l'ètica de la cura. I ara també acabo amb una frase de Sèneca, antiga, i acabaré amb una frase de la Teresa Sasser que escrivia fa pocs dies en una columna a La Vanguardia. Sèneca diu: encara que la por tingui més arguments, tria sempre l'esperança. I Teresa Sasser fa pocs dies escrivia: en aquests temps difícils, mantenir l'esperança és una tasca difícil, interminable i esgotadora, però perdre-la és molt pitjor. Moltes gràcies.